permeto saludar-vos i agraciar-vos per la vostra presència, per cert enguany un xic escassa pel fet que fem un acte simbòlic per la commemoració de la massacre de la població d'Elna al 1285. Un acte simbòlic, evidentment, perquè pel coronavirus no podem ni reunir totes les persones que fidels cada any venen pel dia de la memòria, omplen la catedral per la missa en català i també participen a la tarda als actes. Voldria subratllar el suport moral, perquè no pot ser d'una altra manera enguany, dels nostres amics de l'Institut de Projecció de la Cultura Catalana, l'IPEC, que des de Barcelona i de la resta del Principat de Catalunya venen cada any participar a tot el dia de la memòria. Voldria subratllar, evidentment, que la repressió la tenim aquí exposada. Demanarem a la Lucille de venir llegir el text de Bernat Desclot, del qual se suposa que potser era un català del nord, que va descriure l'atrocitat reconeguda també per un historiador francès de l'època, l'atrocitat de la massacre, les violències, les violacions a l'altar mateix de la catedral. Evidentment, aquestes persecucions ens inciten cada any a recordar les persecucions del segle XX, però no descuidem que entre el segle XIII i el segle XX a la nostra terra va sofrir tots els patiments que poden representar els intents imperialistes de l'estat espanyol i de l'estat francès de conquerir Catalunya i que malauradament enguany també constatem com l'evolució de les persecucions continua en el sentit que tenim representants polítics catalans exiliats, tenim representats polítics tancats a la presó, tenim 3.000 persones sospitades d'actes que no han fet i, evidentment, tenim molta repressió, també a la Catalunya del Nord, la repressió cultural, la repressió identitària. Si fem un dia de la memòria és perquè aquí pràcticament ningú no coneix la història de la nostra nació perquè no s'ensenya i actualment aquests darrers dies la repressió lingüística, que és una repressió cultural i que és una repressió identitària. Creure que a l'estat francès els valors de la república sols poden ser representats per la llengua francesa és un crim contra totes les altres llengües, és un crim contra els nostres drets com a persones humanes, com a ciutadans, com a europeus. Doncs deixaré ara la paraula a algunes persones. Lucille, sisplau, pots llegir el text de Bernat Desclot. El text va ser fet en placa per un ciutadà d'Elna, Jordi Vera, el 1985. Sí, doncs, destrucció d'Elna per Felip le Hardi. Varen prendre la vila i van matar tots els homes i forçaren totes les dones que hi havia, fins i tot sobre l'altar. Els francesos enderrocaren totes les cases. No hi quedà gairebé una pedra sobre l'altra. Despullaren les esglésies i hi calaren foc i cremaren tota la vila i després la deixaren estar. I partiren d'aquí tots junts amb gran goig i alegria. Crònica de Bernat Desclot en homenatge a la ciutat d'Elna. Jo puc dir que pocs dies després Girona va patir un setge de 2 mesos i mig per les mateixes armades croades en circumstàncies que tothom coneix. És quan el papat, sostenint els interessos francesos a Sicília, han excomunicat Pere el Gran, el comte rei català Pere el Gran, que era el sogre del qual el sogre era Manfred, el rei de Sicília,
i doncs per venjar-se i anul·lar les pretensions catalanes a la corona de Sicília. Dos papes seguits, el primer era francès i va morir abans de poder executar el seu plànol, i va ser succeït per un altre papa francès, van decretar que calia envair Catalunya per deixar la corona al segon fill de Felip le Hardi. I és per això que centenars de milers de croats van envair tot Catalunya. Doncs, quan dic nosaltres, 20 anys després, més o menys, cap al 2005, amb un petit grup que era compost d'en Patrici Bartés, me sembla que hi havia també la Teresa Puig, jo mateix, nos vam dir, des del claustre aquí mateix, on treballava en aquell moment, nos vam dir que era una llàstima que això sigui pas recordat. Hi havia la làpida aquí, evidentment, però la gent que visitava l'església, bon, la catedral ningú ho sabia. Bon, i a més aquí era en català, i força gent que visitava l'església entenia pas el català. Per tant, vam decidir, tots tres, d'intentar fer alguna cosa, i vam fer primer un cartell amb fotos, amb un petit text explicatiu, que em sembla que devia ser bilingüe, un petit cartell amb fotos per explicar el que va passar. I això amb l'autorització de mossèn Oriol, ja que éreu vos a l'època que hi éreu, el vam posar dins la catedral, i llavors vam dir que se podria, ja que ens van recolzar en el fet que aquesta gent d'Elna se van refugiar dintre de l'església on en principi havien de ser totalment protegits, ja que hi havia una protecció sobre els llocs sagrats, que aquesta gent, que se podia fer un acte religiós, que ho justificava, era pas únicament una qüestió política o històrica, és que hi havia també una qüestió religiosa, volem o no. I aleshores vam proposar a mossèn Oriol si se podia fer una intenció de pregària a la missa que s'esqueia el dia mateix de la massacre, el dia aniversari. I així ho vam fer, i evidentment també amb una visió cristiana ho van obrir, perquè malauradament allò que va passar a Elna passa actualment encara en d'altres llocs per cristians, en particular els cristians d'Orient actualment, però també per musulmans. Vull dir, els creients no tenen pas repòs fins i tot a dintre d'un lloc de culte, que és una cosa horrorosa. Llavors van fer una celebració que se fa cada any, en principi, tret d'enguany l'any passat perquè va caure amb la pandèmia, on justament fem recordança d'aquesta massacre i també s'obre la pregària als que pateixen les mateixes coses en d'altres països i eventualment per d'altres religions, evidentment. Gràcies. Amb en Jean Lluís hem començat de manera petita, poca, i hem pres el sentit perquè no pas dir la missa. Deien la missa el dia mateix, i com la gent treballava, ja que se recorda, arribaven just, hem posat la missa un xic més tard, i hem pres, doncs, si pas que hem parlat d'Aniela, s'ha prengut el contacte de l'altre costat, i ho hem fet el diumenge al més a prop. I està l'ocasió per mostrar l'esperit dels catalans de fer memòria de l'abat Oliva, que ha fet força, i també feien memòria de la Pau i Treva, d'aquí de Toluges. L'abat Oliva. És a 15 dies, crec, de distància, la festa de la... Fan la festa, l'han fet diumenge passat, me sembla, fan la festa també, i com són de Toluges, era l'ocasió d'en parlar, i amb la Pau i Treva va rayonar fins a tota l'Europa. N'hi ha que no és descuidat. És per això que ara també, quan dins la missa amb les extensions, sempre com ho deia en Jean Lluís, fem
i tenim sempre un sentit per el que se passa a través del món. És pas fora del passat, és per avui i si se pot per inculquir per demà també, aquell esperit de la Batoliva, que és important. Voilà. Gràcies. Vam començar doncs, a fer festa grossa. Vam començar a fer festa grossa doncs, amb la missa de Comuniada, però ho diré